Bueno, com podeu veure, és espectacular la gent que hi ha, una barbaritat de jugadors, estem parlant d'uns 350 jugadors i jugadores, més els corresponents cos tècnics, més tota l'estructura que hi ha, vull dir, és un espectacle, tot el moviment de jugadors i jugadores que hi ha, i la veritat que és emocionant. L'objectiu és clar, diguéssim, el que és, primer és una competició, són unes trobades on valorem la formació, valorem que s'ho passin bé, que disfrutin, però la conclusió final és trobar aquells jugadors i jugadores que puguin ser útils a la nostra selecció sub-12. Estem parlant aquí, és la millor trobada territorial que podem trobar en aquests moments a Catalunya, per descomptar, però territoris, on estem buscant jugadors i jugadores per la nostra selecció sub-12. Estem dient que les trobades, els campionats d'Espanya són el mes de maig, nosaltres aquestes preseleccions les fem ara al desembre i al gener, llavors és molt més útil i molt més rentable per a la selecció catalana veure unes jugadores que al cap de 2 mesos o 3 mesos poden estar competint. En canvi, el que fèiem abans quedava ja molt antiquat perquè no ens servia fins al cap d'una temporada. Llavors, creiem que ha sigut, i per l'experiència que ens diuen, un èxit fer-ho en aquests moments. Home, la trobada la valorem com excepcional. La veritat és que estem molt contents poder ser els receptors d'aquesta trobada de trobades territorials sub-12. M'ha agradat moltíssim perquè he vist que es potencia també molt el futbol femení, perquè hi ha 14 equips femenins i 14 masculins. És un goig veure aquestes instal·lacions amb tanta vida, amb tanta canalla i amb tantes persones, i per tant agraïdíssims a la federació que ens hagin tingut en compte per fer aquesta trobada. Bueno, sobretot molta alegria, perquè al final per elles és un premi estar aquí, s'ho estan passant molt bé, saben que és una oportunitat i que moltes companyes seves dels seus equips no poden estar en aquesta situació, i ja et dic, ho estan aprofitant al màxim, s'ho estan deixant tot al camp, i la veritat que és un goig veure-les. Una sorpresa per mi, que poder estar aquí, que molta gent hi voldria estar, i que és una experiència que s'ha de viure al màxim, i que bueno, pues, estar aquí és un privilegi, i que hem de jugar els partits amb ganes i fer-ho tot per amb qui estem jugant. Estem dient que no és un campionat, és una trobada on hi ha uns valors, companyerisme per sobre de tot, conèixer-les uns amb els altres, i que al final, com hem dit, és un objectiu que arribin a la selecció, però sabem que és molt difícil arribar a la selecció, però totes aquestes jugadores tenen un record de la jornada d'avui, i també els pares. Llavors els pares estan aquí superemocionats de tenir les seves filles, i els presidents, i els propis clubs. Estem parlant aquí una representació de molts clubs de Catalunya, d'una barbaritat de clubs de Catalunya. Això fa que faci ser més gran la Federació Catalana de Futbol gràcies als clubs.